Tutoria d'un docent sobre el comportament a classe. Solucions. Comentaris de les formes orals espontànies. Intervenció d'un docent en una tutoria criticant l'actitud que tenen diversos alumnes a l'aula. Es tracta d'una situació seriosa, formal, però amb una forta càrrega expressiva. Hola, Laia. Mira, t'he convocat en aquesta altra tutoria. Mira, la veritat és que porto una bona emprenyamenta. Emprenyamenta és una forma pròpia de la llengua col·loquial, no recollida pel DIEC 2, que sí que té, però, emprenyament. En un registre més formal es podria dir estic enfadat o estic molt enfadat. Bé, a tu t'he convocat i els teus companys, el que passa és que no s'han presentat. Ja són 3:15 i no s'han presentat. Quan apareixin... El verb aparèixer, en els registres informals, pot fer el present de subjuntiu amb la forma apareixin. Amb més formalitat, però, la forma hauria de ser apareguin. Penso repetir-los el mateix que et diré ara. Penso repetir el mateix a ells hauria de ser en registre formal penso repetir-los el mateix. El pronom de datiu plural darrere l'infinitiu agut donaria, en aquest cas, en català central, la forma col·loquial repetir-los-hi. Potser vosaltres no ho veieu. Hem sentit la forma vosaltres, sense la L, el mateix que passa amb atre o nosaltres. Aquestes formes no són recomanables i s'eviten en registres formals. Amb la mateixa transcendència que ho veig jo. Ens trobem amb la reducció de la pronúncia del grup trans a tras, considerada no recomanable per l'IEC. És habitual, però, en registres informals. Però sou els futurs i les futures mestres i és evident que heu de ser un model de comportament i el que esteu fent a l'aula aquests dies no és acceptable, d'acord? Un mestre no pot actuar així, no ha d'actuar així. A mi, la veritat és que em sembla mentida que no hagueu entès encara quin ha de ser el vostre comportament a l'aula. Les formes del verb haver, haguem i hagueu s'eviten en els registres formals. En el dialecte de la persona que parla es farien servir les formes hàgim i hàgiu. El cas és que hi ha aquests 3 estudiants Erasmus i no pareu d'enriure-se'n a la cara, pràcticament, cada dia, a totes les classes. Riure's d'algú o enriure's d'algú? La primera és la forma formal i la segona, que integra en com un prefix, és pròpia de registres poc formals. Passa el mateix amb altres verbs com recordar-se d'algú, en recordar-se d'algú. La forma formal seria recordar-se d'algú. De fet, a ells els hi costa molt seguir l'assignatura. Ens trobem davant formes els-hi amb un valor de datiu. Costa a ells. Feu la vida impossible a ells. La gramàtica considera que no és adequada en registres formals que farien servir els costa, els feu la vida impossible. La Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals considera aquest els-hi una forma pròpia dels registres informals o marcadament informals. I vosaltres tota l'estona els hi esteu fent la vida impossible, no pareu d'emprenyar-los. Emprenyar-los és una forma oral espontània. Tenim un verb en infinitiu seguit d'un complement directe, emprenyar els estudiants, que amb la substitució pronominal seria, en registres formals, emprenyar-los. En registres no formals, sobretot en català central, resulta la forma emprenyar-los. I jo això, la veritat, és que no puc restar indiferent, d'acord? Hem sentit l'estructura «això no puc restar indiferent». En aquesta estructura hi ha un trencament sintàctic, un anacolut, propi de la llengua oral no planificada. Caldria dir «això no em pot deixar indiferent» o bé, per exemple, «a això jo no hi puc restar indiferent». No us aneu adonat que els molesteu? De veritat, no us aneu adonat que els molesteu? Verbs com adonar-se, riure's o alegrar-se poden portar simultàniament tant el pronom en com el complement introduït per la preposició de que substitueixen. La gramàtica considera, amb tot, que aquest ús és propi de la parla col·loquial. En registre més formal, diríem, no us adoneu que molesteu? Pel que fa a de què,
En registres formals s'elideix la preposició. En la llengua oral espontània, però, el contacte entre la preposició i que, de que, és habitual i acceptable. I a més ens molesteu a la resta de persones. Ens doneu la xapa a tota la classe. Ens doneu la xapa és una forma informal que procedeix directament del castellà i que no apareix al DIEC 2. S'hauria d'evitar. Podríem fer-hi servir alternativament formes genuïnes com donar la tabarra, donar la llauna o la forma habitual en tots els registres, atabalar. A mi i a la resta de companys. I a més, a veure, per favor, em sembla fortíssim, em sembla superfort. Trobem les formes fortíssim, superfort, i veiem l'adjectiu fort en un sentit de greu, no recollit pel DIEC 2, propi de la llengua oral espontània. Les formes superlatives reflecteixen el registre informal, tot sovint. I la veritat és que, de molta jeta, que els doneu la culpa a ells. Jeta és un mot d'argot, interferència del castellà. El fet és evident perquè el primer so de la paraula no forma part del sistema de fonemes del català. En la llengua informal solen produir-se aquesta mena d'interferències. Mantenint el mateix registre, es podrien fer servir formes catalanes com moltes galtes o molta barra. En un registre més formal, es podria dir ser molt descarat. Que digueu que ells són els que ho provoquen i tal. Final abrupte propi de la llengua oral espontània, resolt amb la forma i tal, que no conclou bé la frase. S'evitaria en un discurs planificat. Jo, a veure, no sé, penseu-hi bé, ho comentaré també als teus companys, però això no pot continuar així.